líderes, el está en el cual una iglesia que se pone constructivo para interpretar el canto de la señora. El canto de la señora es un poema escrito en 1960 del Carlos Salvador, Melo, Valencià, y la seva versió musical va ser composada per mestre Agustí Ramon de Rodrigo. Fou estrenada el 26 de març de 1949 al Teatre Olímpic de València. Desde la Feria Festiva es un popular este canto, que se consolide una oferta més dins del programa d'actes del nou d'octubre. Espero que disfruteu de la resta d'activitats del 9 d'octubre, que tenen la nostra casa d'Ajuntament, a partir del 8, que tenen la possibilitat de gaudir dels balls valencians, i si voleu repetir aquesta experiència, a les 6:30 de les 7 tindrem de nou a la coral Polifònica Valentina, que seran els responsables de portar en quant este canto de la senyora. Moltíssimes gràcies. Ay, por favor, así no vemos nada. Claro, no tiene cámara. ¿Fue? Pero es que ellos no van a hacer nada. Voy a ver si me voy a poner por aquí porque ahí no lo sé.